dia, Pep, rècord d'enguany de flamencs així al Parc Natural de l'Albufera. Per què venen així? Per què s'instal·len així? La sequera que hi ha en tota Espanya ha deixat quasi tots els llacunes en sec, s'han vengut així. Des de fa 3 anys que en teníem uns 5.000, fa 2 anys 7.000, l'any passat 14.000 i enguany 28.000 flamencs. I ara ja estan nidificant. Des de l'any passat es començaran a nidificar i el fet que estiguen en hivern no causa cap problema. El fet és quan estem fent el correu de l'arròs. A partir de febrer-març, sobretot en abril-maig, que mullem les àuries per l'arròs i encasten així. Quines conseqüències pot tindre per a vosaltres, per als arrossers? S'alimenta en massa. Són comunitaris. En el camp que entra pot perjudicar a muntó. I ja el dic, és que deixen, encara que tornem a sembrar, ja no és igual l'arròs, perquè ho han deixat com a fanguejar que diríem nosaltres. La terra està massa fina i l'arròs ja no s'agarra. Al camp que van el deixen fanguejat, a zero. Nosaltres el que fem en la bifauna és assustar-los mitjançant des canonets, que és com si tiragués un tret d'escopeta, però sense disparar res. Però això no és solució. Si els esquivellors s'aniran al camp del costat i entonces estarem fent més danys encara. El que han de fer és que no aniuen així, que aniuen on ells habitaven normalment. I, Pep, teniu previstes algunes indemnitzacions per aquestes pèrdues que vos estan ocasionant els flamencs? Doncs mira, les assegurances agràries no contemplen els danys d'avifauna. Estos, quan venen, deixen el camp a zero, sense possibilitat de resembrar. No n'hi ha cap tipus d'ajuda.